Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Un firmament d'estreles per a triar la millor fideuà del món. Més Gandia només entrarà en el govern local si ocupa delegacions que siguin decisives. Una nova escullera amb un important impacte en la desembocadura del riu Molinell. Compte enrere per a l'edició número 48 del concurs internacional Fideuà de Gandia que se celebra demà dijous en el Moll d'Esbarjo. Una cita amb tres grans protagonistes, el jurat, els restaurants participants i, per descomptat, el plat estrella, la fideuà de Gandia. Una conjunció de peces, però on l'engranatge més important és el paper que juga el jurat, ja que dels seus paladars depèn qui hi haurà el collaret de Santa Isabel que es penja el guanyador. Un jurat que enguany brillarà més que mai i que serà d'excepció, ja que atesora tres estrelles Michelin i múltiples reconeixements. Al capdavant d'aquest jurat està Evarist Miralles, formador de la xarxa de CDTs i millor cuiner d'Espanya en 2012, que exercirà de president. Li acompanya en Quico Moya, que posseix dues estrelles Michelin o Susi Díaz i Bernoler amb una estrella cadascun. També estarà en Paco Torreblanca, millor pastisser del món en 2022, Juan Carlos Galvis, primer xef a aconseguir la primera estrella Michelin a la ciutat de València, o el xef privat i formador Rubén Fenollar. A aquest elenc de cuiners se sumen especialistes en gastronomia, alimentació o representants del sector turístic de Gandia. Destaca també la presència de Miquel López Iturriaga, conegut pel seu blog del Comidista, el Cabo Cook Chef, especialista en alimentació militar, o la periodista Marina Vega, que escriu per a la guia Repsol. Representant a Gandia estaran les directores dels hotels RH Bairen, Villaluz Safari i el Tu Amb Mi Resort, que són Beatriz Martínez, Elia Molto i Aida Berenguer, respectivament. Sempre anem a lo més alt, sempre. Llavors, n'hi ha que dir que Susi Díaz i Paco Torreblanca han sigut ambaixadors d'esta fideuà de Gandia en anys. És a dir, sí que també n'hi ha que dir-ho, que van perdre aquest contacte directe que necessitem contínuament, però que enguany estaran allà, que enguany estan aquestes persones, i damunt d'això n'hi ha que dir-lo de veritat. Aquestes persones, de la forma altruista que ho fan també, és a dir, aquest zero sobre zero que cobren, que el caché d'aquestes persones tu mires i es fa tremolar, i, sin embargo, en Gandia estaran, i estaran exercint en el seu puesto de jurat, pràcticament perquè són persones meravelloses i perquè ens volen i han estat ahí, se'n recorden de nosaltres. Per cert, que demà a esta casa el grup Radio Gandia farà un gran desplegament tècnic i humà per acostar-los amb tot luxe de detalls qualsevol cosa que succeïsca en el concurs internacional Fideuà de Gandia. En Telesafor estarem en directe a partir de les 11:30 hores des d'un set que tindrem instal·lat en el Moll d'Esbarjo. Per allí passaran nombrosos convidats que participen d'esta festa gastronòmica i entrevistarem membres del jurat i concursants, així com representants polítics del sector turístic o de la vida social i cultural de Gandia i la comarca de la Safor. També estarem en directe en Ràdio Gandia Ser a partir de les 12:20 hores amb les veus de tots els protagonistes d'esta cita culinària. Un dia més continuem analitzant si es produirà un pacte de govern a Gandia entre el Partit Socialista i Més Gandia. Si ahir coneixíem la versió de fonts vinculades a l'actual executiu local per part de socialistes, avui és moment de l'anàlisi per als nacionalistes. I és que negociadors d'esta coalició política entenen que, si bé les urnes han deixat amb dos regidors menys a Més Gandia, la qual cosa suposaria haver d'acomodar-se a esta situació, el que no estan disposats a admetre és que les delegacions que poguessin ocupar en un hipotètic govern local foren de menor entitat. Fonts consultades per Telesafor adverteixen que Més Gandia només entrarà a formar part d'un govern local amb José Manuel Prieto com a alcalde si se'ls dota de delegacions que puguen servir per a transformar la societat des d'una perspectiva valencianista i d'esquerres i no des d'una òptica de gestió tradicional. Des de les files nacionalistes s'apunta fins i tot que, si hi ha voluntat d'acord, el futur govern local estarà configurat abans de la sessió d'investidura i que podria haver-hi un vot favorable dels 14 regidors, els 12 socialistes i els 2 de Més Gandia, per a que Prieto poguera tindre l'alcaldia.
La lectura que realicen estas personas que están duent a terme contactes informals entre PSOE y Més Gandia es que a la ciutat li espera una legislatura complicada, amb una Generalitat en mans del Partit Popular, i que podria ofegar les inversions que precisa el municipi en estar l'Ajuntament de Gandia baix unes sigles que no són les del Partit Popular. L'exalcaldessa de Gandia i ministra de Ciència i Innovació, Diana Morant, encapçalarà la llista del Partit Socialista per València en les pròximes eleccions generals del 23 de juliol. L'executiva provincial del PSPB així ho decidí ahir i aquesta nit, a temps, la decisió la ratificarà l'executiva nacional. D'aquesta manera, Diana Morant serà la número 1 de socialistes valencians i la pròxima legislatura estarà en el Congrés dels Diputats. Es tracta d'una magnífica notícia, com l'ha qualificada el secretari d'Organització Provincial del PSPB i regidor de Gandia, Vicent Mascarell, qui s'ha mostrat molt satisfet de l'elecció de qui fora alcaldessa de la ciutat. Per al socialista és una oportunitat que reconeix el treball fet per Diana Morant, tant en la seva etapa a Gandia com al capdavant del Ministeri, i s'ha mostrat convençut que la ministra serà una magnífica candidata i la veu que defensarà els interessos valencians en el Congrés. Penso que és una magnífica notícia per als valencians en primer lloc i també, òbviament, per a la gent de la Safor i de Gandia, pues, que una ministra com Diana Morant, una veïna de la nostra ciutat, encapçale la llista al Congrés dels Diputats per a les properes eleccions del mes de juliol. És una oportunitat també per a donar a conèixer la tasca feta des del govern i també per a conèixer una magnífica candidata a nivell provincial que, sense dubte, defendrà els interessos dels valencians i dels saforencs en intensitat al Congrés dels Diputats. Mentre que Diana Morant representarà socialistes valencians a Madrid, el mateix Vicent Mascarell serà la pròxima legislatura el socialista que representa el Partit Judicial de Gandia en la Diputació de València. A l'espera de tancar l'acord entre el PSPB i Ens Uneix, la formació de Jorge Rodríguez perquè el socialista Carlos Fernández Bielsa siga investit president, els diferents representants ja estan clars. Vicent Mascarell, que esta legislatura ha sigut diputat d'Hisenda, serà la veu socialista de la comarca de la Safor en l'ens provincial. Una nova etapa que, com ha explicat el socialista, continuarà ajudant als ajuntaments de la província. Vull que agrair la confiança i és una satisfacció i tot un honor representar de nou al Partit Socialista i a la comarca de la Safor en l'ent provincial, que se converteix en les actuals circumstàncies en la principal administració governada per un govern d'esquerres progressistes que sense dubte tindrà el difícil repte, no?, i també apassionant, que és continuar ajudant als pobles, als municipis, als ciutadans de la província de València, de totes les comarques, sense mirar el color polític. L'administració provincial s'ha convertit l'instrument fonamental per als pobles xicotets. Anem a continuar en aquesta línia. Mentre en el cas de la platja de la Goleta, en Tavernes, els problemes de regressió de la costa no han estat de moment atesos pel Ministeri per a la Transició Ecològica, no passa el mateix amb la decidida actuació que està duent-se a terme per a regenerar el litoral de les Devesses, a Dénia. Unes obres que s'estan realitzant en una fase al costat de la Safor, en concret pegades a la desembocadura del riu Molinell, i que suposa reconfigurar esta àrea amb un evident impacte mediambiental. De fet, en el seu conjunt parlem d'una inversió propera als 15 milions d'euros, que pretén aportar una solució definitiva a l'erosió costanera que pateixen veïns i propietaris de la zona, com els de la urbanització El Cid o Los Baños, on l'impacte de les zones i els temporals han causat constants danys. Una situació que, sense dubte, recorda a la que es viu a la platja Ballera, però on el Ministeri no ha dubtat a rebutjar la construcció d'espigons i, en canvi, defensa una reculada de la delimitació del domini públic marítim terrestre. Per contra, en les Devesses, la nova escollera que s'està construint tindrà al voltant de 1.000 km de longitud, amb 285 metres de tram emergit i altres 185 metres per Baix Lauia, i que pretén anul·lar el transport d'arena pels corrents marítims. L'Ajuntament de Gandia ofereix enguany escoleta d'estiu en el centre esportiu del Grau i ho fa amb oferta gratuïta. Una possibilitat que arriba per a les famílies sense abonar cap pagament, però que ho fa gràcies a que aquestes activitats són financiades a través de la subvenció del Pla Corresponsables de l'Àrea d'Igualtat. Eixa és la novetat d'enguany, que l'escoleta és gratuïta. Serà durant un mes i mig i les dates estan organitzades per quinzenes, de manera que hi ha disponibilitat d'apuntar-se del 3 al 14 de juliol, del 17 al 28 de juliol o del 31 de juliol a l'11 d'agost. De la mateixa manera, hi haurà tres grups segons l'edat dels menors inscrits. Serà de 5 a 7 anys, de 8 a 11 i de 12 a 16.
La regidora en funcions d'esports, Lídia Morant, s'ha mostrat satisfeta per l'aposta d'incloure en este últim tram d'edat, ja que es tracta d'oferir als més majors alternatives d'oci saludable. Obviamente las actividades dirigidas y los talleres pues están adecuados a los diferentes rangos de edad. Los nenes más pequeñitos pues hacen manualidades y actividades pues más para ese tipo de nenes, y luego pues los nenes un poquito más mayores o los adolescentes pues tienen actividades más entretenidas para ellos, tipo robótica, talleres de gestión emocional, bueno, bastante variados y entretenidos y pensados también pues para esos rangos de edad. L'horari d'entrada serà entre les 8 i mitja i les 9 del matí, mentre que les famílies hauran de recollir els xiquets entre les 14 i les 14:30 hores. Les famílies que desitgen portar els seus fills a l'escoleta del Grau necessiten realitzar inscripció prèvia, que poden realitzar fins dilluns que ve, i donada l'elevada demanda de xiquets, es realitzarà un sorteig. Els resultats es comunicaran del 13 al 16 de juny. El plazo de inscripción está abierto a lo largo de toda esta semana y dejamos de plazo hasta el día 12 de junio, lunes. Las plazas son limitadas y una vez que esté cerrado el plazo de inscripciones, la selección será por sorteo, porque se prevé que hayan más inscritos que plazas. Por tanto, pues lo que haremos será dar un margen de tiempo determinado y a partir de ahí, pues por sorteo, seleccionar el número de niños según número de plazas existentes. Y a lo largo de esa semana, hasta el 16 de junio, se establecerán los grupos y ya se notificará a los admitidos para que puedan acudir a la escoleta. La màgia de les bombolles és el títol del conte que han creat els menuts de 3 anys de l'Escoleta Infantil Municipal del Grau de Gandia i que s'ha endut el primer premi en la seva categoria en el concurs organitzat per la Fundació Sant Bori. Això era i no era un explorador que a la selva es va dutxar i el sabó es va oblidar. Voleu saber què va passar? Així comença el conte, que ha sigut treballat en l'escoleta durant uns 3 mesos amb tot l'equip d'educadores infantils. La idea de la història del conte la va tindre Eva Pellicer, qui tenia clar que volia que les bombolles estiguin presents, ja que és un element que els anima als més menuts el primer dia en l'escoleta. I també els animals havien d'estar presents pel joc que donen. L'Escoleta Infantil del Grau ja va aconseguir un altre premi en esta convocatòria Sant Mori. Va ser l'any 2018. La Fundació Sant Mori, organitzadora també de les trobades d'escoles en València, pretén, amb estos premis, incentivar la creativitat artística i imaginativa, a més d'avançar en la normalització lingüística i en l'ús social i cultural del valencià. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.